Sabies que aquest divendres parlarem de les senyes de Calafat que formen part de la col·lecció d'Antoni Munà Colom que ha confeccionat recentment el seu fill, Antoni Munà. Aquesta col·lecció està formada per 684 peces i són unes peces que han sigut heretades entre diferents mestres d'aixa, calafats i pescadors. Concretament, aquestes eines de calafat les va heretar Antoni Munà del seu mestre Miquel, el mestre Miquel Lliteres Ramis, un extraordinari calafat, i que aquest sediment, aquesta herència, suposava un assoliment d'aquests coneixements tècnics, però també d'uns valors intangibles associats, com són aquestes tradicions i creències associades a aquest ofici. Aquest divendres també parlarem de les complexes relacions que s'han donat tradicionalment entre els calafats i els mestres d'aixa i també reflexionarem una mica de quina situació es troben aquests oficis artesanals avui dia.